Finalitza l'11a edició de la campanya de promoció del comerç local de la xarxa de barris antics en projectes, actualment rebatejada sota el nom de Compra i Descobreix Catalunya. El Saló de Plens de l'Ajuntament ha acollit el sorteig on s'han extret les 11 butlletes guanyadores i una darrera del Premi al Comerciant. Tots ells gaudiran d'una estada en forma d'experiència gastronòmica o visita turística a 3 municipis del territori adherits a la campanya. La iniciativa va sorgir per tal de dinamitzar l'activitat comercial dels barris antics, però a les darreres edicions s'ha fet extensible a la resta d'establiments de proximitat del municipi. Aquesta campanya inicialment només era pels nuclis antics. Passa que vam decidir, quan la subvenció es va acabar i va córrer a càrrec de l'Ajuntament, es va decidir ampliar-ho a tot el municipi, a tot el comerç local del municipi. I per això fem aquesta campanya, no?, que participem amb 32 municipis més de tot Catalunya, i el que consisteix és això, que gent d'altres municipis vinguin a la Selva a conèixer la Selva i els nostres productes. I a part, doncs, dinamitzem una mica tot el que és el comerç local. Un any més, el consistori salvatà valora molt positivament la participació i l'implicació dels comerços locals en una iniciativa que posa en valor els productes de proximitat i quilòmetre zero. Considero que és important, no?, que el poble tindrà aquestes iniciatives, no?, per motivar la gent que es quedi a la Selva, no?, a comprar. Creiem que el producte quilòmetre zero, vull dir, s'ha de valorar més del que es valora, i per això farem aquestes iniciatives i alguna més que estem pensant ja també per motivar el comerç local.